Bon dia, benvinguts, tothom una miqueta preparat, sí, roba còmoda, calçat còmode, sí, doncs som-hi, començarem mans a la cintura, la columna ben llarga, apretarem l'abdominal a dintre i mirarem lluny endavant. Alçarem el braç, inspirarem profund a dalt i obrir, i a dalt, i obrir, i a dalt. Obrir i a dalt, obrir i a dalt, i obrir l'altre bracet i a dalt, ben gran, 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 i a dalt. Ara tots dos, inspirar, treure l'aire, inspirar, treure l'aire, inspirar, treure l'aire, inspirar, treure l'aire, inspirar i treure l'aire. Molt bé, anem amb l'espatlla i roda. Un, dos, tres, ben agradable el moviment. Quatre, cinc, sis, set, i l'altre, som-hi. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set. Ara tots dos. I una, i dos, i tres, i quatre, i cinc, i sis, i set. Endavant, endavant. Com si em fes un massatge. Ampli el moviment. Molt bé. Dos, tres, quatre, cinc. Bravo. Sis, set i vuit. Alço els bracets a dalt i vaig amb les manetes. Rotació. Gran. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i canvi. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i el mateix davant del pit. I un, dos, tres, roda, roda en els canells, eso es. Giro, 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 canvio el sentit. A dintre, dos, tres, quatre, cinc, sis, set. I ara les mans, tanco puny, obro, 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 apreto, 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 apreto. I relaxo, molt bé. Anem amb les costelles. Fora, dintre, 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 quedo a fora, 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 fora. I a dintre, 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 dintre. I a fora, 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 fora. I a dintre, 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 dintre. I a fora, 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 fora. I a dintre, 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 dintre. I col·loco bé, deixo els braços mirant endavant, les mans, posició anatòmica. M'asseguro de tindre els peus ben apoyats a terra, les cames ben llargues, sempre tiro de les crestes ilíaques amunt per allargar la zona dorsals i sentir l'abdominal ben fort. Inspiro profundament i trec l'aire. Inspiro profundament i trec l'aire. Molt bé, passem lateral. Flexió lateral, una. I a dalt,
El mateix a l'altra banda, gran el moviment. I a dalt. I gran el moviment. I a dalt. I gran. I a dalt. Vale, seguit, anem i una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, aguanto. Vale, l'altra, i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, aguanto. I canvi, molt bé, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, mantindre. I canviem l'altra, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, aguanto. Amb quatre anem-hi, un, dos, tres, quatre, un, dos, tres, quatre, un, dos, tres, quatre, i una, dos, tres, ara amb dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, i stop. Ara intentem que aquest bracet vagi per darrere de l'orella per poder estirar ben lluny. I a dalt. I el mateix a l'altra banda. Inspiro. Intento passar el bracet per darrere de l'orella. I a dalt. Bravo. Peu. Una, dos. Una, dos. M'estiro a dalt, vaig creixent, encara que mogui els peus, la columna ben llarga sempre, estirant-se amunt, projecto lluny la mirada endavant i a l'abdominal ben fort. I anem-hi, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i més. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit i un, dos, tres, 4, 5, 6, 7, 8. I ara el braç ben obert. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8. I l'altre. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8 i l'altre. Up, 1, up, 2, up, 3, up, 4. Molt bé. Toco, obro el colze, obro el colze, obro el colze, obro el colze, obro i l'altre. Anem-hi. I 1, 2, 2, 3. Recordeu, sempre haig d'anar inspirat. Inspiro. I els dos, i dos, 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 tres, dos, immens el moviment, això és, inspiro i trec, inspiro, trec, inspiro, trec, inspiro, trec, vale, obro els braços en creu, i baixo, una inspiració ben profunda, i obrir, treure l'aire. I una inspiració ben profunda. I obrir, treure l'aire. Molt bé, passem amb les caderes. Rodem aquestes caderes. Com si estiguéssim ballant la lambada. Vinga, eso es, gran. Una. I rodo. I ample, i vaig de davant al costat, a darrere al costat, davant, costat, darrere, davant. Un cercle ben gran i aguantant sempre amunt aquest esternon.
Ok, canviem a l'altra banda, rotació, reduir un i ample el moviment, sí senyors, i ample el moviment, bravo, i ample el moviment, i ample el moviment, i ample el moviment, i ample el moviment, i ample el moviment. M'estiro a dalt, apretant els peus a terra, sentir les cames ben fortes, estiro els genolls i l'esquena i els braços i relaxo. Vale. Ok, molt bé, m'agafo de la cadira, deixo la maneta a la cintura i pujarem de puntetes. Vale, anirem a dalt i farem i punteta i baixar, doblego i estiro, punteta i baixar, doblego i estiro. Quan pujo de puntetes, estic a dalt i controlo aquesta baixada per flexionar les cames. Pujo de puntetes i baixo a poquet per doblegar les cames. I pujo de puntetes i allargo la columna per baixar. Eso es. I a dalt, i a baix, i a dalt, i a baix, i a dalt, i a baix. Vale, petit rebot. Una, boti, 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 i un, i dos, i tres, i més, i més, i més, i més, i ara quedo. Bien. Porta la panxa. Noto les cuixes que treballen. Intento tindre els malucs ben recollits. Apreto els peus a terra i com un coet m'estiro a dalt. Noto les cames ben fermes. Eso es. Vinga, torno a agafar i ho tornarem a fer-ho. Pujo de puntetes i punta, baixar i dos, dos, i un, i un, i dos, i dos, i un, i un, i dos, i dos, bravo, un, i dos, i dos, i un, dos, i un, dos, dos, i un, dos, dos, i un, dos, dos, i un, i boti, i boti, apreto un malic, a dintre, sí senyors, a dintre, ben fort, i un, i dos, i tres, i quatre, i cinc, i sis, i set, i stop. Tot el cinturó pèlvic ben recollit, fort el culet, noto les cuixes com s'estiren, apreto peus a terra i m'estiro a dalt, a dalt, a dalt, a dalt, a dalt, a dalt. Allargo braços a dalt, a tope, a tope, a tope, a tope, a tope, a tope. I ara relaxarem a baix i relax, relax, a dalt. Molt bé, relax, relax, a dalt. I relax, relax, a dalt. I relax, relax, a dalt. I relax, i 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 relax, m'estiro, inspiro fins a l'infinit. I obro els bracets. Un, dos, extensió al màxim. I baixo. I un, i dos, extensió, i baixo, i un, i dos, extensió, i baixo, i un, i dos, extensió, i baixo. Vale, obro els braços, trenco el canell i vaig a darrere, aguanto aquí.
Noto tota la zona de les cervicals i el trapeci. Ojo al cap, que no quedi enrere, eh? El capet endavant. No trenqueu, la nuca. Ben llargues les cervicals. Sí, vigileu, que no passi això. Mirada cap a baix. I descansar. Inspiro profundament. I trec l'aire perquè ho tornarem a repetir. Inspiro. I trec l'aire. Molt bé, torno a obrir els braços. Manetes a darrere. Flex. Ojo el capet. Així, ens baixeu la barbeta cap a baix. Molt bé. Encara que estigui treballant la zona de les cervicals, la panxa i les cames han d'estar ben fortes. I gran. I baixar. Molt bé. Vinga, va, moguem una miqueta. Gran. Una. Dos. Una. Dos. Una. Rodo, giro les clavícules. Bien. Una, dos, una, dos, una, dos, una, dos. I vaig amb el braç. Braç. Ben gran. Acariciant l'aire. Acaricio. Una, dos, una, sí senyors. Gran. Dos. Una. Dos. Una. Dos. Una. Dos. Una. Dos. Una. Dos. Vale, ara al costat. Sí. Ampli. Davant de banda del menjador. Una. I l'altra. Una. I l'altra. Una. I l'altra. Gran. I més. I gran. I més. Molt bé. Una. Dos. Una. I ara en farem una de cada. Una. Una. Gran. Gran. Una. Una. Gran. Gran. Vinga, vinga. Aquesta coordinació. Gran. Gran. Una. Una. Gran. Gran. Una. Una. Gran. Gran. Una. Una. Gran. Gran. I una. Una. Gran. Gran. I marxa. Respiro. Respiro pel nas. I trec l'aire per la boca. Vinga, marxa. Dits. A dalt les manetes. I a baix. I a dalt. Hop, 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 hop. I a baix. Vale. Respiro. I trec l'aire. I respiro. I trec l'aire. Molt bé. Seguem una estoneta per tornar a la calma. Ens assentem. Recordeu sempre, l'esquena ben llarga. No us quedeu escarxofats, eh? Ben estirats. Aguanto les cames amunt. Noto les cuixes ben fortes i el cap ben dret. I ara faig així, crol. Moc les cames com si les tingués enguixades. Sí, no trenqueu els genolls. Rectes, rectes, molt bé. Bravo. I ara les creuem. On?
Venga, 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 venga. Sí. I tornem davant. I les creuem. Vale, hop. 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 I un, dos, punta, punta, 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 i un, dos, punta, i dues puntetes. Fort, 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 fort. Vinga, despertem a la veïna de baix, que encengui la tele i faci gimnàstica amb nosaltres. Vinga, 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 vinga. I ara amb els talons. Fort, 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 fort. I puntetes un altre cop. Desperto, desperto els veïns. I talons. Fort, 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 fort. I uno de cada. I un, i dos, i un, i dos. I un, i dos, i un, i dos. I un, i dos, i un, i dos. I un, i dos. Un, dos, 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 i a dalt. Aguanto. Firmes aquí, l'esquena ben recta, clavícules obertes, alço el cap. Vigilo de no ensorrar-me. Ben rectes. No m'ensorro. Ben rectes. I ara passo les mans a darrere, amagades. Aguanteu-se, obriu les clavícules. Com si fóssim un penjarrobes. La samarreta ben col·locada a sobre el penjarrobes. A veure, ahí. Així. Ben rectes. I descansar. Fem un petit massatge, aquestes cuixes, els genolls, a les pantorrilles, la tíbia i pantorrilles, genolls, cuixes, a darrere, la panxa. Vale, anem aquí dalt, a la zona del trapeci. I tot el braç ben pentinat. Molt bé, l'altre bracet ben pentinat. Aquí darrere, ben pentinat. Ens fem un petit massatge. A darrere, agradable. Agradable. Ahí. Ok, toquem el piano. Clinc, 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 clinc. I l'altre piano. Clinc, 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 clinc. I ara la cara. Pentinem la cara. Cap a fora les orelles. Ben pentinat. Ben pentinat, ben pentinat, això és, ben pentinat. I amb els ditets ens piquem tot el pòmul. Barbeta, pòmuls. I la mandíbula, mandíbula, mandíbula. Mandíbula.
Entinem i inspirem profundament i treure l'aire i inspirar i treure a l'aire. Molt bé, família, molt bona classe. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres i a reveure. Fins la propera.